La CETAC ha fet un llarg recorregut els darrers 4 anys fins a convertir-se en la primera organització sindical d'autònoms de Catalunya, el que obre la porta a la seva incorporació dins el Consell Català del Treball Autònom com a membre de ple dret. La nostra feina ha estat intensa per tal que avui siguin una realitat lleis que contribueixen a millorar progressivament la situació del treballador autònom a casa nostra. La llei de l'emprenedor, que ha facilitat l'autoocupació a milers de persones amb despeses equiparables a la resta de països de la Unió Europea. O la prestació per cessament d'activitat, amb la que s'ha posat punt i final a una injustícia històrica. La CETAC ha treballat conjuntament amb altres entitats per tal d'impulsar la plataforma contra la morositat i lluitar per al compliment estricte de la llei de morositat i endurir el règim sancionador per a aquells que l'incompleixin. La nostra voluntat d'estar al costat del treballador autònom ha provocat el naixement de dues iniciatives a nivell català: Catalunya Emprèn i Consolida't. Dos programes que de manera totalment gratuïta ens permeten ajudar i assessorar l'emprenedor en qualsevol matèria que pugui necessitar, des de la seva iniciativa emprenedora a la consolidació de la seva activitat. A la CETAC disposem d'un gran equip de professionals que han estat capdavanters en la incorporació de noves eines per la millora de la gestió integral dels nostres associats. Així, per exemple, a menys de 2 hores a les nostres oficines, una persona que vol emprendre surt amb la seva empresa creada. La formació ha estat un altre dels nostres grans objectius. Més de 14.000 persones s'han beneficiat de les nostres càpsules formatives. En total, més de 2.500 hores lectives en formacions que s'han dut a terme arreu del país, amb la voluntat d'apropar-nos a les necessitats específiques de cada zona i de cada persona. Hem estat presents en tots aquells events i fires on l'autònom n'és el referent. A nivell internacional, la CETAC treballa colze a colze amb les principals organitzacions d'autònoms europees, participant en tot de programes que tenen com a objectiu el desenvolupament de polítiques comunes a nivell de la Unió Europea. A banda, la nostra presència als mitjans de comunicació ha estat una constant per tal de fer arribar tota la informació del nostre sector a una població on la figura de l'autònom és cada vegada més habitual. Ara toca mirar endavant, amb il·lusió, amb força, amb complicitat, treballant de la mà de milers de persones que troben a la CETAC el seu punt en comú. CETAC Autònoms, 4 anys per endavant, sempre al teu costat.